Avui en dia, amb els telèfons mòbils, els smartphones, és molt fàcil amb qualsevol aplicació saber veure la temperatura que farà durant el dia. De fet, tenim estadístiques que podem anar seguint l'evolució de les temperatures durant el dia. Si us fixeu, l'hora més freda del dia no és la nit, sinó just quan comencen a sortir els raigs del sol. Mireu-lo! Durant el dia la temperatura està calenta i, segons va passant la nit, la temperatura va baixant, però just quan comença el dia és el moment més fred del dia. D'aquí, quan surt el sol, comença a remuntar. Sabeu, en la vida ens passa igual. Just quan més fred tenim, quan pitjor ho estem passant, és just quan el sol està a punt de sortir. I això passa amb els que confien en Déu. Quan pensem que estem en el moment més fosc i fred, és quan Déu està a punt de mostrar els seus raigs de glòria a la nostra vida.